Saleva té registrat el sistema 3F en tota la seva gamma de calçat. Però què és això del sistema 3F? És aquesta Y, que podeu observar aquí, que el que fa és que ens dona una màxima subjecció del turmell, una gran mobilitat de l'articulació i una gran flexibilitat. És a dir, és un calçat que s'adapta perfectament a qualsevol tipus de terreny, ja sigui en muntanya o ja sigui amb calçat d'alpinisme. A més, Saleva ens ofereix aquest sistema de suports plantars, que el que permeten amb la seva superposició és que siguin molt còmodes i que el peu s'ajusti perfectament a dins del calçat. Així doncs, ja ho veieu, Saleva, què és Saleva? Saleva és subjecció, Saleva és llibertat de moviment i una gran varietat de producte.